sinó gairebé de dinar, i a més s'ha d'anar a preparar la revetlla, i per tant segur que teniu ganes de que acabi ràpid. Reitero les gràcies que jo us donava al principi per ser-hi, us dono les gràcies també per ser-hi després de 3 hores, perquè vol dir l'interès que genera. Tenim un projecte important, un projecte entre mans, nou, l'ètica pública, en aquest cas el codi de conducta, és un projecte que entre tots l'hem de construir, i així ha quedat palès. Tots tenim dubtes, tots ens hi hem de posar i entre tots l'hem de fer funcionar. Us necessitem a tots, no ho podem fer sols, això. No ho podem fer sols aprovant un acord de govern i dir a partir d'avui l'implantem. Us necessitem a vosaltres i sobretot els que el dia a dia ho viureu, perquè dels vostres dubtes nosaltres podrem anar creant, diguéssim, jurisprudència i anar resolent els problemes que ens plantegin. Per tant, com deia també el secretari de Transparència, us emplaço a tots aquells dubtes que tingueu, ens els plantegeu. Nosaltres constituirem el més ràpid possible el comitè assessor d'ètica, que és el que ha de resoldre tots aquests conflictes. Recordem que aquest codi és una petita baula, com jo us deia en el principi, de tota la infraestructura ètica. Ens queda molta feina per fer, ens queda molta feina per avançar. Aquí estem nosaltres també a la vostra disposició, a la Secretaria de Transparència, al Departament de Justícia, a la Secretaria d'Administració i de Funció Pública, i a nosaltres esperem poder-vos ajudar amb tot el que puguem. Hi haurà un pla de formació, com es deia abans, un pla de formació que el farem en base, com sempre es fan els plans de formació, a detectar les necessitats que nosaltres veiem, no només de que quan hi ha un alt càrrec o un responsable de secretaria, evidentment ha de saber que aquesta és una de les seves responsabilitats, sinó també d'allò que a vosaltres us preocupa, detectar-ho i nosaltres puguem fer un bon pla de formació com és voluntat més enllà de que la llei ens obligui. Per tant, gràcies per col·laborar amb nosaltres i podeu anar a preparar la revetlla. No vol dir que tingueu festa, eh? Fins a les 3.